Molt bon dia. Avui celebrem la festa del baptisme del Senyor. Amb ella fem la conclusió de tot el cicle nadalenc. Què ens ha passat? Déu, a poc, ha anat manifestant la seva realitat a tots nosaltres. I nosaltres ens ha estat convidat, amb els nostres ulls, de poder donar-nos en compte del misteri de Déu. Darrerament tenim aquest Déu, aquest dit que representa el dit creador de Déu. Doncs bé, precisament això és el que estem celebrant i anem descobrint. Ahir, es pot dir, a la festa de l'Epifania, descobríem com Déu es manifestava. I avui, d'una manera extraordinària, veiem que en el moment del baptisme del Jesús, el cel s'obre. I una veu se sent. Aquest és el meu fill, el meu estimat, en qui m'he complegut. Aquest és el gran missatge que Déu ens dona. Déu s'ha complegut, ha estimat en Déu. Però sabeu una cosa també molt gran? I és que, dient això, també Déu ens diu a nosaltres, quan anem a rebre el baptisme, jo t'estimo, em complac amb tu. En som conscients d'això. Germans, que sempre puguem veure en el baptisme de Jesús el do de l'amor de Déu. Que així sigui.